Abans de començar la dansa d'avui, hem fet el joc de les estàtues. No es mouen aquestes estàtues? Que maques! No es belluguen, eh? A veure aquestes d'aquí. Fantàstiques. A veure, aquí n'hi ha una altra. Molt bé, molt bé, aquestes estàtues. No es belluguen. No es mouen. I per últim... N'hi ha una aquí a terra. No es mogui, estàtua. Perfecte. Podem descansar i seure al terra. Maria, hem escoltat aquesta música i jo he preguntat, quin objecte creus tu que representa? Hem comentat i hem dit que ens sembla que és un? El rellotge. És un rellotge. Molt bé, tu pots fer un gest que sembli com de rellotge? Tic-tac. Amb la veu no, amb les mans. Un gest. Podríem aplaudir. A veure la Caterina si sap amb les mans, com si fossin les manetes del rellotge. Com si fossin les agulles del rellotge. Com ho faríem? Ah, molt bé. Loren, i si les agulles del rellotge no marquen cap hora, què podien fer les mans? Moviments. Moviments. A veure, m'ensenyes algun de moviments? Molt bé. Doncs mira, ara posarem la música i ho anirem a provar. D'acord? Rellotge preparat? Manetes del rellotge. Preparat?
Qui és? Ja! Thank you.